He arribat a casa i m'he trobat amb una sorpresa que anem a obrir ara mateix. Que bé, dia de descapsejament. Quina il·lusió! Perquè és el Premi Ramon Muntaner, que tots sabem que enguany l'ha guanyat la Marta Minguella amb la seva novel·la de thriller juvenil, Assassinat a Hitchburn. Oh, mireu! Oh! Bé, aquí ve el llibre d'Assassinat a Hitchburn i, a més, mireu, ens han posat un paperet amb aquesta clau. Anem a llegir què ens diu aquí. Estimada lectora, o lector, fa uns anys que em vaig instal·lar al meravellós castell de Hitchburn i et convido a fer-hi una estada. En aquest luxós hotel irlandès hi trobaràs una convenció d'empresa elitista i snob. I també hi coneixeràs la Freya, una adolescent que sap que no encaixa en aquest món. Determinada i tossuda, emprendrà una investigació que ningú vol dur a terme i que la portarà a preguntar-se què és realment la justícia. La novel·la que tens entre les mans és un thriller, però també una història de creixement personal, de secrets, d'amistat, de mirar més enllà del blanc i el negre, de passats que no es tenen per què definir-nos i de futurs oberts. Espero que aquesta clau et porti a endinsar-te a un món absorbent i que la Freya i Hitchburn et deixin petjada. Marta Minguella, Rafeques. Que guai, clar, i a més està com molt ben pensat perquè la portada tenim aquest pany, així que jo m'endinsaré totalment en aquesta història. Ja us aniré comentant i, per cert, ens veiem a la presentació que farem a la llibreria La Independent el dia 1 d'octubre, així que allà tothom, que la Marta i jo estarem per comentar aquest llibre. Adéu!